Bon dia a tothom. Benvinguts. Welcome back to Flirting with 40. Today, we're going to read another chapter of The Little Prince in Catalan. The title of The Little Prince in Catalan is El Petit Príncep. Anem. Capítol 4. D'aquesta manera, vaig saber una segona cosa molt important, que el seu planet d'origen amb prou feines era més gran que una casa. No em podia sorprendre gaire. Sabia molt bé que fora dels planetes grans com la Terra, Júpiter, Mart, Venus, als quals hem donat nom, n'hi ha centenars d'altres que de vegades són tan petits que costa molt veure'ls amb telescopi. Quan un astrònom en descobreix un, li posa de nom un nombre. Per exemple, l'anomena asteroide 3251. Tinc bones raons per creure que el planeta d'on venia el Petit Príncep és l'asteroide B612. Aquest asteroide només ha estat vist amb telescopi una vegada, al 1909, per un astrònom turc. Aquest havia fet una gran demostració del seu descobriment en un congrés internacional d'astronomia, però no se l'havia cregut ningú per la roba que duia. Les persones grans són així. Afortunadament, per a la reputació de l'asteroide B612, un dictador turc va imposar al seu poble, sota pena de mort, que es vestessin a l'europea. L'astrònom va tornar a fer la demostració al 1920 amb un vestit molt elegant, i aquesta vegada tothom hi va estar d'acord. Si us he explicat aquest detalles sobre l'asteroide B612 i si us n'he confiat el nombre, és per culpa de les persones grans. A les persones grans els agraden les xifres. Quan els parleu d'un amic nou, no us en demanen mai les coses essencials. No us diuen mai com és la seva veu, quins jocs prefereix, fa col·lecció de papallones? Us pregunten, quants anys té? Quants germans són? Quant pesa? Quant guanya el seu pare? Aleshores sí que es pensen que el coneixen. Si dieu a les persones grans, he vist una casa molt bonica de rajols roses amb genares a les finestres i coloms al teulat, no poden imaginar-se la casa. Els heu de dir, he vist una casa de 100.000 francs. Aleshores exclamen, que bonic! Així, si els dieu, la prova que el Petit Príncep va existir és que era encantador, que reia i que volia un bé. Algú que vol un bé segur que existeix. S'arronsaran d'espatlles i us tractaran de criatura. Però si dieu, el planeta d'on venia és l'asteroide B612, aleshores queden convençuts i no t'empipen amb més preguntes. Són així, no t'hi pots enfadar. Els nens han de ser molt indulgents amb les persones grans. Però, és clar, nosaltres, els que entenem la vida, no ens ocupem dels nombres. M'hauria agradat començar aquesta història com els contes de fades. M'hauria agradat dir, això era una vegada un petit príncep que vivia en un planeta apenas més gran que ell i que necessitava un amic. Als que entenen la vida els hauria sonat molt més real. Perquè a mi no m'agrada que els llegeixi el meu llibre a la lleugera. Em poso tan trist explicant aquests records. Ja fa 6 anys que el meu amic va marxar amb el seu bé. Si ara intento descriure-ho és per no oblidar-lo. És trist oblidar un amic. No tothom ha tingut un amic. I em puc tornar com les persones grans que ja només s'interessen per les xifres. Per això m'he comprat una capsa de colors i llapis. Costa tornar a posar-se a dibuixar a la meva edat quan les úniques temptatives que has fet són la d'una boa tancada i la d'una boa oberta a l'edat de 6 anys. Naturalment, intentaré fer els retrats tan bé com pugui.
però no estic prou segur de sortir-me'n. Un dibuix pot passar, però l'altre ja no s'hi assembla gens. També m'equivoco una mica amb les mides. Aquí el Petit Príncep és massa gran, allà és massa petit. També em fa dubtar el color del vestit que diu. Aleshores faig provatures així a això, a veure què. També m'equivocaré en alguns detalls més importants. Però això m'ho haureu de perdonar. El meu amic no donava mai explicacions. Potser es pensava que jo era com ell, però jo, malauradament, no sé veure els vents a través de les caixes. Potser sóc una mica com les persones grans. Em dec haver fet vella. Moltes gràcies per llegir amb mi avui i ens veiem la propera vegada. Ciao.